l'antic primer ministre del govern belga. Saludem ara Clara Ponsatí, l'exconsellera d'Ensenyament del govern de Carles Puigdemont, que ha quedat en llibertat sense càrrecs i sense mesures cautelars de cap mena aquesta tarda, després que així s'hagi pronunciat el magistrat del jutjat número 4 de la cort del xèrif d'Edimburg. La pròxima visita vista tindrà lloc el 12 de desembre. Clara Ponsatí, bona nit i moltes gràcies per atendre'ns. Què tal, com estem? Bona nit, moltes gràcies. Bé. Escolti, sentíem ara el president electe del Consell Europeu i antic president del govern belga, el senyor Charles Michel, recordant davant Pedro Sánchez aquesta separació de poder sobre el tema de les euroordres, que tenen un reglament i que us afecta de manera directa. Això quan encara ahir mateix Carmen Calvo, vicepresident del govern espanyol, va dir que aquesta qüestió que us afecta és una prova de foc per la Unió Europea. No sé què se sent això, sent prova de foc de la Unió Europea. Els comentaris de la senyora Calvo, diguem-ne que es desqualifiquen sols, no cal que jo faci més comentaris. Em sembla que aquestes euroordres són una prova de foc per la dita democràcia, l'autoanomenada democràcia espanyola. Escolti, en tot cas, com heu sortit, com esteu, no sé si és això un bon senyal, que us deixin tenir fins i tot també el passaport i que no hi hagi cap càrrec? Bé, el fet que jo mantingui el meu passaport simplement indica que el jutge no té cap dubte sobre que jo no sóc una fugada, que jo sóc una persona que resideix a Escòcia, que estic a la seva disposició, i diguem-ne que és una mostra de confiança que això és així. El vostre advocat, el senyor Amer Anwar, deia que això segueix sent una batalla. Hem guanyat la batalla, deia, però no la guerra. Encara queda un llarg camí, un camí que, la veritat, sí que realment és llarg, no? Home, sí, esclar, perquè, a veure, avui només s'ha obert el cas i un cop queda obert el cas, doncs el cas s'ha de defensar i entenem que la Fiscalia defensarà la posició d'Espanya i, en fi, tindran els seus arguments i se'ls haurem de contrarrestar. Haurem de veure testimonis, serà llarg. Jo crec que és clar que tenim la raó, però al final ho decidirà el jutge. Recordem que us hi heu presentat avui davant les autoritats escoceses, per bé que Edimburg, vos mateixa volíeu comparèixer ja la setmana passada, però la setmana passada la policia va dir que trobava en l'ordre d'extradició contradiccions flagrants, que no sé si després les va resoldre el jutge Llarena o encara hi són aquestes contradiccions. El jutge Llarena va enviar una plana i mitja explicant que jo seia el govern que va signar el decret de convocatòria del referèndum, cosa que efectivament és certa, i a més també afegia que jo em vaig fer càrrec dels centres escolars el cap de setmana de l'octubre, cosa que també és certa i que també accepto. Com lliga això amb una acusació de comportament criminal és el que s'haurà de discutir. A mi em costa de veure-ho i confio que als jutges també els hi costi. Perquè al final és desobediència o és sedició el que reclama? Bé, a mi se'm reclama... Es reclama l'extradició per sedició, perquè si fos per desobediència no podrien reclamar una extradició, perquè la desobediència no comporta presó. Per tant, sí, el crim al qual se suposa que haig de respondre a l'acusació és sedició, sí. En tot cas, el vostre equip jurídic apunta que aquesta acusació de sedició és més un cas de venjança judicial. Aquests són els arguments que ha explicat avui el meu advocat. Jo crec que no hi ha fets que donin suport a cap acusació que tingui caràcter criminal. La tipificació de sedició en el règim penal espanyol és una mica d'estira i arronsa, però tant d'estira i arronsa com per incloure els fets de l'1 d'octubre, no. I en tot cas el Tribunal Suprem ho ha fet, però ja veurem fins a quin punt això es podrà mantenir a instàncies judicials, neutrals i independents. Avui fa justament un mes de la sentència, que vam conèixer la sentència, l'organisme internacional Time Watch ha presentat el seu informe, de seguida en parlarem
amb Iñaki Rivera, però en tot cas en aquest informe diuen que durant aquest judici s'han violat, hi ha hagut violació flagrant dels drets humans. No sé si vos considereu que també els vostres drets quedarien, serien violats. No en tinc cap dubte. No he llegit l'informe encara, no he tingut temps de llegir-me l'informe de, dels observadors internacionals, però em sembla que és clar que no va ser un judici just, que els drets humans de les persones retingudes durant 2 anys sense judici i ara condemnades no han estat respectats, numerosos d'aquests drets, no un ni dos, i tinc la convicció de que perquè el justament perquè el Tribunal Suprem ja dona per provats una sèrie de fets, si es concedís la meva extradició seria bàsicament concedir donar llum verda a la meva condemna. I aquest és, és un dels arguments que farem. Perdoni, dic, creieu que aniríeu directament a una condemna? Jo crec que sí, mentre els plantejaments judicials a Espanya siguin els que són els que han estat i els que estem veient ara a l'Audiència Nacional, en altres casos, etc., no hi ha possibilitats d'un judici just a Espanya, no. És veritat que ahir les defenses de Dolors Bassa demanaven la nul·litat del judici. Avui també ho han fet les defenses del Jordi Cuixart. En el seu cas, a més, li atribueixen responsabilitat sobre les escoles que eren vostres, no? No sé, que vau assumir les competències d'educació el 14 de juliol del 2017. No sé com heu vist el cas de Dolors Bassa. Home, és ja, diguem-ne, és el límit de la barroeria, o sigui, perquè que la sentència és injusta, ho veu qualsevol persona demòcrata i qualsevol jurista independent, però que a sobre atribueixin a una persona les activitats d'un càrrec que no és el seu, és tan groller que clama al cel, però vaja, com que tot plegat és surrealista, vist des de amb uns ulls, diguem-ne, no viciats per tot el fangar espanyol, doncs això és una cosa més, però realment és un escàndol. Escolti, a més, avui hem sabut que el jutge de l'Audiència, García Castellón, vol obrir una macrocausa per terrorisme on hi entrin tots els detinguts que hi pugui haver per aldarulls. Em vull dir que fa fort, sí. Tothom que protesti contra la sentència, tothom... Tot és terrorisme, sí. Però això, no sé, a Escòcia, per exemple, com es veu o si arriba aquesta... A veure, les notícies no arriben tan de pressa, no està tothom pendent del que està passant a Espanya i a Catalunya, aquí estan molt pendents del Brexit, hi ha unes eleccions el 12 de desembre, per tant, no estan posant la lupa a tot el detall de totes les bestieses que estan fent els jutges espanyols, però és evident que n'estan fent moltes i que, en fi, tot això serà explicat quan s'hagi d'explicar. Sí? Però l'abús de l'Audiència Nacional i l'abús del terme terrorisme, això passarà als anals de la història i de la desgràcia democràtica d'Espanya. Escolti, senyora Ponsatí, com seguiu l'evolució de la política espanyola? Lògicament... Em queda una mica lluny, la política espanyola. Sí, però aquest principi d'acord segur que arriba... N'he sentit a parlar, sí. Entre socialistes i Unides Podem. Sí. Creieu que pot servir aquest govern per trobar una solució política al conflicte? Creieu que... A mi em dóna la sensació que aquest pacte, o aquest projecte de pacte, s'ha de llegir amb clau de reforçament del senyor Sánchez dintre del Partit Socialista Obrer Espanyol, perquè el pacte alternatiu, que seria el pacte amb el PP per abstenció o per participació en una coalició, probablement reclamaria el seu cap. Per tant, diguem-ne, aquesta moguda tan ràpida i aquest acord tan ràpid amb Podemos, em sembla que va per aquí. Quin recorregut tindrà, doncs ja ho veurem. Està per veure si Esquerra Republicana és capaç de
de decidir-se per una cosa així o no i o d'aconseguir algun moviment polític o retòric que els hi permeti donar-hi suport. A mi em costaria de creure, em costaria molt d'entendre-ho. D'entrada no em sembla que sigui gaire probable, però vaja, ja ho veurem. Em sembla que es diu si s'aconseguís que situar el debat allà on hi va haver la trobada de Pedralbes i el document de Pedralbes, sembla que aquí els partits independentistes podrien intentar desencallar-ho. Sí, bé, el document de Pedralbes parlava d'una discussió política que explícitament no estava limitada per la Constitució espanyola i parlava d'una negociació amb una tercera part actuant d'àrbitre. Em sembla que són dues condicions, no, més que, o sigui, són dos requeriments absolutament imprescindibles. Jo crec que n'hi ha més, eh? Jo crec que quan una part té presos polítics i l'altra no, això no és una negociació entre iguals, i una negociació que no és entre iguals no és una negociació. Jo crec que encara estem molt lluny de començar a encetar una negociació política, que evidentment que hi hem d'aspirar, però s'han de donar molts passos i de moment el retrocés que va fer el senyor Sánchez des de, diguem-ne, les reunions de Pedralbes fins a la campanya electoral que hem viscut fa pocs dies ha sigut un retrocés molt contundent i s'haurien de veure proves de que està fent una altra maniobra en la direcció contrària. De moment, no, que ell pacti amb el senyor Iglesias no és prova absolutament de res. Mm-hmm. Doncs molt bé, moltes gràcies, Clara Ponsatí, consellera d'Ensenyament. Gràcies pel seu temps i per les seves explicacions i per les seves opinions. Anirem seguint, lògicament, de manera amatent, l'evolució del seu cas i de tots els altres exiliats afectats per aquesta petició d'euroordres, que em dic, això, una qüestió, una prova de foc per veure si els estats europeus entre ells, no sé si volia dir Carmen Calvo, doncs que s'ajuden o atenen aquests requeriments, perquè si no, ja sap que en el cas de Bèlgica, ja va dir també Carmen Calvo, que es preparessin que... Tenen molt poc estil. O sigui, aquestes coses, fins i tot si es fessin, s'haurien de fer amb molta més elegància i discreció. Fer-ho així demostra que estan molt desesperats i que estan bàsicament preparant la seva opinió pública per un fracàs. Doncs moltes gràcies. Bona nit, Sant Andrius. Bona nit, Escòcia. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Molt bona nit a tothom.